després. Au. Uy, me he hecho res ara. Una cosita. Aquest tortito, ojito. Solamente haber pasado así, vale, pero... Vale. Anem allà. Vale, com són que passen. Vale. Au. Vostè mateix. Abre un poc d'aire per relajar-me. Sí, no, oxigena la sang. Sí, perquè... Sabies això? Ho sabies? Tengo Ho carencia. sabies? Així, no? No ho sabies? Jo oxigenava. Jo és que he presentat molt en el Palau de la Música i n'hi ha 15 segons que són fonamentals. Sí, veritat? Que són el creuar una porta i eixir cara al públic. Sí. Bombeges 3 vegades paganins, ho tires i dius 1, 2 i 3, pam, cara al públic. Anem allà. Cavallers, així estic jo. Va, doncs anem allà. Ja està centrat. Jo, que estic un poquet... Però te dic que això jo moltíssimes vegades, però que és de... Això és de l'orden de... Del dia. Sí, no, ja, te ho ensenyen, si vas... Que bé, t'he anat a classe i tot, d'artes escèniques, músics mateixos, hi ha músic que no li agrada estar en primera fila, saps? Sí, però si tu eres un clarinet, és que estarà ahí, no, ja estarà allà darrere, no vull que la gent me veja. I s'amaguen, i no fan solos per culpa el pánico escénico, se diu pànic escènic. Sí. No, yo una vez m'agarré, bueno, para soltarme ya... Bueno, vale. Me conecto. Entonces agarraré mismo, farem una emisora de ràdio, mano a mano, els dos. Sí, però sí, també. Vale, anem allà. Tot això, el ruidet i tot, pues no sé què. Sí, no, encara no què. Vale. També. Molt bones, benvinguts i benvingudes a un nou programa de ràdio, anava a dir jo. Vale, fora, tom. Molt bones a tots i a tots, benvinguts a un nou programa de televisió emiliana. Avui anem a emprendre, diguem, una sèrie de capítols en el qual documentar una breu història del poble de Meliana, no? Una breu però important història del poble de Meliana, no? Però abans de tot això sí que volem presentar a la persona que va compartir tota la documentació, tota la informació aquesta i que ens va traslladar en primera persona. Tenim amb nosaltres, com no, a Vicent Ruiz Rubio, nascut en Alboranya i a la vegada també s'ha criat així en Meliana i ara està compartint Meliana i Serra, si no m'equivoque, no? És una realitat. Qui és Vicent Ruiz Rubio, no? Què millor que ell per poder presentar-se a totes i a tots, alguns coneixereu, uns altres no, però estem així per poder traslladar-los i donar a conèixer qui és la persona i sobretot el treball que porta darrere i el per què, no? I el temps que porta. N'hi ha que dir ben clar que ha participat en programes de ràdio, va ser requerit per lo que és el món de la música de Meliana per portar endavant el llibre de 25 anys d'història de la música meliana i a partir d'aquest moment es va donar una situació que és la que ens va portar també a aquest desenvolupament d'espai-temps en diferents capítols de tota aquesta breu història en espai-temps de Meliana. Per això, agrair la predisposició a poder tindre-ho així avui i poder traslladar-nos en primera persona, no? Però primer fer una xicoteta introducció de qui és Vicent i com va sorgir tot això, no? Com vam emprendre, vostè ha participat en programes de ràdio, el que he comentat del llibre de 25 anys de la música meliana i el que portà fent aquest treball d'investigació per escriure aquest llibre, aportar-lo a aquests 20 anys d'investigació sobre el Palau de Noia, el Mosaic de Noia, o com vulgueu dir-li, qui millor que vostè per poder traslladar-nos en primera persona, no? Però parlem un poquet d'aquest recorregut i com va néixer tot això. Bueno, en primer lloc, soc Vicent Ruiz, com molt bé apunta Juan José. Soc natural d'Alboraya, m'he criat en Meliana i, bueno, des de la meva trajectòria, diguem que per motius d'una malaltia ja fa anys,
el meu oncole que em va recomanar que no em detinguera, que ell me volia en actiu i que fera allò que a mi m'agradava. I què era el que m'agradava? M'agradava la història i els mitjans de comunicació. De fet, estava dient-ho, jo vaig estar 11 anys dirigint un programa de ràdio en la 93.7. Vaig escriure un llibre que varen construir els llauradors d'Alboraia, construir una barraca, i jo vaig fer un llibre sobre com se construïa una barraca valenciana en tots els detalls, no? Independentment, després també vaig intervindre en el llibre del centenari del Pou, d'ací de Meliana. I després també, com que he estat d'ahir molts anys de cronista en la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, la Societat de Meliana em va recomanar, van dir si podia recopilar els 25 anys de la història de l'Associació Amics de la Música. De fet, així mateix, aquí en este despatx, em van portar tots els arxivadors, tota la documentació que tenien, o quasi tota, per a ordenar-la tota i d'ahir fer un llibre. De fet, es va fer el llibre i mira com curiosament jo havia estat nominat 6 vegades per els mitjans de comunicació als Premis Euterpe. Això què és, els Premis Euterpe? Pues són com els Goyers del cine, però sols en la música. La Federació de Societats Musicals té la seva estatueta, que és el Premi Euterpe, i els mitjans de comunicació, a les publicacions, etc., no? A directors, composicions, ajuntaments, entrega aquesta estatueta. I jo, durant 6 nominacions, no la vaig aconseguir. Me batallava entre Canal 9, entre emissores de ràdio per ahir, i jo, tots els anys, ahir. I a plegar un any que ja no estava en la ràdio, després de 11 anys, que vaig estar en la 93.7 de la FM, i s'escriu el llibre de la història de la música de Meliana, i aquest any, pues, nominat i Euterpe. Allò va ser, bueno, fantàstic, no? És un orgull, una satisfacció, i estic molt orgullós i content d'haver obtingut este guardó. És que és una realitat, ja que diu bé clar, Vicent, perquè hi ha un treball, està parlant de 11 anys després, 6 vegades nominat, i a plegar justament quan fa el treball dels 25 anys de la Societat Musical de Meliana, quan aquest aplega el moment... No pots imaginar Octavio Hernández, Fernando Romero, Onofre Valldecabres, Ramon Martínez, tots estos eren tots locutors de ràdio i televisió. Claro. I me dient, Vicente, este año es el tuyo. I aplegava qualsevol i s'enduia l'estatueta i jo me quedava en la mel en la boca. I com és possible? I mira per on, després en el llibre, pam, vaig ir i vaig obtindre l'estatueta, el Premi Euterpe. És un orgull. I a més, us dic una cosa, no és... Aquest premi no és meu, aquest premi és del poble de Meliana. Que col·laboraren, el poble col·laborà, perquè jo, porta a porta, vaig estar buscant tota aquella informació, fotografies, documents gràfics, no? De tot tipus, que podia per anar col·locant. Hasta inclús n'hi ha un lapsus en el llibre que me trobe en els arxivadors que falta documentació. En totes les associacions sempre sol ocurrir algun xicotet fiasco. I d'este fiasco vaig dir que la junta directiva d'aquell moment
retirar la documentació i no la deixa guardar en els arxivadors. Entonces jo me trobo que ahir n'hi ha un temps que no tinc document. Desconegut, clar. Desconegut. I allà tens, com a bon torero, li fiqui la muleta davant i en bona lletra li dissimule en la escritura que si algú ho ha llegit o vol buscar en el llibre, trobarà que molt dissimuladament i en tota l'educació, jo, com dia que ell tira el bou al corral i no fique mal a ningú, perquè haguera pogut haver parlat d'alguna persona que me pega en la porta en els nassos. Correcte. Això que vas a una casa i te donen sí, el que faig a falta, tinga vostè, tinc fotografies, vinga demà que tinc uns papers. A un altre que te diu, això tu no ho tindràs. Bueno, pues vale, pues moltes gràcies, tete. Ja. Que estic treballant sin ànimo de lucro, Clar. no me vaig a beneficiar de res. Simplement vull deixar en la història fets i coses que ocorriren. De fet, encara sí que publique fotografies d'aquella xicoteta època, però texto tinc que dissimular-lo per no dir tot el que a mi me passa. Però bueno, anem a deixar estar. No, però vaig a fer una pregunta perquè, clar, també la curiositat de saber, sí. no? Hi ha una realitat, vostès tenen arxius de la societat, però se troba aquest impàs, però a la vegada també està fent, diguem, i s'escorcoll per la població de Meliana per gent que tinga informació referent a aquell moment, a aquella època, que sàpiga, que conega el món de la societat musical de Meliana i tinga referències per poder vostè il·lustrar-se, no? Què vull dir en això? Que aquest treball de recerca de tota aquesta informació, conforme vostè també va captant-la i va revelar, també és una satisfacció personal perquè alhora també pot fer un treball molt més extens, molt més complet i molt més real, no? Jo te tinc que dir que soc, o vos tinc que dir que soc un gran apassionat de la història. Tot el que siga història, i si és del poble, millor encara. Així és. Per què? Perquè vull deixar constància pel dia de demà que algú, dic algú, no tots, perquè n'hi ha molta gent que vas a una casa i veus això, llibres, i dius, estan enrotllats en paper de celofán. Aquelles enciclopèdies de Sopena que estaven 2 anys pagant quotes i que no n'hi ha llevat ni el paper de celofán significa que no han obert el llibre. A veure, si perquè tu quan vens a ma casa i veus molts llibres, digues, este home deu de ser molt sabut, molt intel·ligent. Estos llibres, pues, ahí no hi ha ningú llibre que tinga paper de celofán. I no és que l'he llevat perquè penses això, no. És perquè jo, el 99,99% d'aixòs llibres i més, me'ls he trillat tots. Això és a cascar-li. Això significa que vas acumulant coneixements. I jo te tinc que dir que soc per la història qualsevol cosa. I ara, antes de que al començarem això, he estat pegant-li voltes al cap i me queden ahí 2 lagunes que ara després les comentarem. Perquè venen encadenades en totes aquestes històries que a lo llarg de molts anys jo he pogut deixar impreses ahí, que estan dormides així dins del meu ordenador. No sé si algun dia eixiran a la llum. Sí que ha eixit part dels treballs i me'n vaig a votar perquè la tinc feta la història dels mosaicos. Està feta, escrita i en document gràfic. La dice. L'anem a votar ara, però igual més La vote. Però sí que te tinc que dir que un company d'estudis un bon dia me diu, Vicent, i per què no fas una novel·la negra? Dic, què, tio? Pues també. No se n'havia ocorrit. Diu, tens material? Dic, i de sobra.
Dic, de sobre per què? Perquè tinc molt de document, escritures i documents gràfics que jo puc donar fe de lo que jo he contat o lo que he escrit en l'últim treball que he fet. O el que puga contar. També. L'últim treball que he fet és el que he entregat en el centenari de la cooperativa elèctrica. Ahí nada más y nada menos. Sí, perdoni el taller, perquè hi ha una realitat. Vostè s'ha dedicat a la història. Com li va sorgir aquesta passió? S'ha format en referència a això? Bueno, anem a veure. Sí, jo te conte. Jo quan entre com a corresponsal o cronista de la Federació de Societats Musicals, el primer que faig és m'emprendre a il·lustrar-me i traure documents de la Federació, llibres, tots els historials de les bandes de música de la Comunitat Valenciana els tinc jo ahí. Tots, des de la fundació, bueno, fins quan se varen editar, d'allà acaba si hi ha hagut modificacions. I ahí entra el gusanillo este de la investigació en història, però sempre de forma independent. Jo no he sigut dependent de ninguna universitat, ni de cap, res. Simplement independent. I vull mostrar el meu agraïment a don Vicente Pons, que és l'arxivero de la catedral, de l'arxius de la catedral de València, Alfonso Esponeda, arxivero dels Flares Dominicos, en València i en Torrent. També vull mostrar l'agraïment a Tomàs Trenor, que encara viu. Tomàs Trenor, l'actual marquès del Túria, és íntim amic i és ell el que me facilita totes les còpies de les escritures. Ojo lo que estic dient, que ahí n'hi ha molt que rascar i ahí és on jo descobrisc moltíssimes coses, més a part, moltíssima gent que m'han facilitat, que no m'han tancat la porta, sinó que quan he cridat a la porta m'han dit, o han vingut a buscar-me i m'han dit, escolta, Vicent, que jo tinc això guardat, a vostè no li interessaria? Sí, senyor, m'interessa, això són documents, documents que acrediten tot allò que jo deixe escrit i que en qualsevol moment, com jo dic a su senyoria, a les proves me remito, senyoria, o sea que és curiós, és anecdòtic, perquè jo ja tenia en ment algo sobre Noia. Val, però anem a estructurar. Sí, no, però és que vull contar-te un xicotet detall. Sí, un xicotet detall, que és el següent. Jo ja tenia algo i recorde un amic, perquè ja faltava, que fos l'alcalde de Liana, Vicent Aguirre, i un dia me pregunta, diu, Vicent, diu, tal, estaven fent uns comentaris, diu, sí, home, l'Hort dels Flares. Dic, l'Hort dels Flares? Ja no me diu res més. I el cap feia voltes. I això és com si se me fica algo per el nas pa que dins que me taladra. Un cervell. Sí. I mira per on passa un temps després. I quan estic escrivint o recopilant tota la història del llibre de la història de la música, els 25 anys de la música de Meliana, me veig una fotografia de dins del Palauet, on n'hi ha enfront un espill que reflexa a la part esquerra, dic, qui fa la fotografia, i dic, juraria que això és un piano. I augmenta la fotografia, en efecte. Un piano. I pregunte a gent que s'havien criat allí al voltant del Palauet. Dic, escolta, dic, en el Palauet hi havia algú que tocara el piano. D'acord, me diuen, este home que m'ho contà va ser el tio Juan Ferrando, el tramusser. Ja, bon venda. Ja, era un alemà que vingué quan estaven els suïssos, Garbi,
Això ja havia passat ja tota la... En Gardi, este home vingué després de la Segona Guerra Mundial, era un músic extraordinari i estava ahí exiliat, o llámese lo que fuera, ¿no? Estava ahí vivint ahí. I diu que es ficava a tocar el piano i li caïen les llàgrimes. Y que hasta incluso, me contaba, el tío Juan, el tramuser, me contaba, diu, hasta incluso en ple hivern, claro, un alemán, ellos, el fred no els fa por, no els fa mella. Diu, en pantaló curt, per el camí del barranquet avall a prendre el bany a la platja. Diu, què? Diu, sí. I jo dic, bueno, pues, bon venda, dic, pues bon venda. Què passa? Tinc companys d'estudis, molts puestos, i un d'ells és el jefe de premsa del Palau de la Música de València, Toni Marco, y le grité, dic, Toni, digo, mira, me pasa esto, y me he enterado de que aquí en Meliana, en el Palauet de los Nolla, hubo un señor, un alemán, bon venda, dice, vente a mi despacho aquí al Palau que te estoy esperando. ¿Qué me diu? Sí, vente. I agafo el cotxe, me'n vaig al Palau de la Música, entre al despatx i allí parlant amb Toni Marco, que és el jefe de premsa, com t'he dit, diu, toma, i me regala un llibre de la història de l'Orquestra Municipal de València. Ostres, diu, busca ahí dins que ho trobaràs, i busca ahí dins i me trobe que Hans von Benda era el director titular, director titular de l'Orquestra Municipal de València i de l'Orquestra Municipal de Madrid. Com a subdirector, així en València estava José Iturbi. Què te dic? Aquell era el director titular i José Iturbi era el subdirector. Claro, tot això és documentació que jo després la fique, la col·loque en la història de la música de Meliana, perquè el Palauet de la Música és Meliana. Perdó, el Palauet de Nolla. I com a anècdota, havíem tingut així en Meliana a Hans von Benda, cavallers. Un referent. I tant. O sigui que... Jo sí que vull dir una cosa, per la gent que no estigui mirant, que és una entrevista d'imatges, però que podien tancar els ulls i podien sentir, perquè pot donar peu a una capacitat d'imaginació i si és coneixedor de la terreta, de tot el nostre recorregut al llarg de la història, doncs pots plasmar-ho perfectament en unes imatges teues particulars i ben reals, no? Però sí que vull deixar un detall, dona moltes dades, molta informació que aneu quedant-se en aquests detalls que després tenen un significat en l'espai-temps. Vull dir més que res... Un recorregut. Un recorregut, val? I en aquest sentit vull dir que estem molt atents a tot el que es diu perquè després moltes coses cobren sentit o el per què d'aquestes coses es donen en espai-temps. És una realitat. En aquest moment, com hem parlat, perquè hem estat diverses voltes ja parlant reunint-se per a plegar avui, a portar este preàmbul o aquesta, diguem, presentació del que anem a portar endavant, no? Els diferents capítols per a narrar una breu part de la història de Meliana, no? Però que és important també, breu en espai-temps, però que hi ha uns quants segles, ojito. Ho dic més que res perquè és una realitat. En aquest moment que tu estàs fent el treball per al llibre de 25 anys te trobes en aquest piano dins de lo que és una foto, el Palauet de Nolla. El Palauet de Nolla, i ahí fiques aquesta informació que també recabes a través... És que això és com una carambola, perquè la meva curiositat és veure la fotografia i el piano. Ampliar i dic, ahí hi ha un piano. Si hi ha un piano, algú tocava. Se mira i pregunte, m'informe, pam. Però que si no em preguntes, si no t'informes, se queda en el olvido. Així és. Te vull dir algo molt important. Sí. O vos vull dir algo molt important, perquè això és, per mi és molt interessant. Me sento orgullós i content, encara que tarde, però de vez en quan els mitjans de comunicació en els quals jo també he treballat, perquè així darrere de mi hi ha revistes de la federació de 28 anys, no te compte. I ahir n'hi ha reportatges meus
però a porrillo, la fotografia i la crònica. Concerts de tota la Comunitat Valenciana, certàmens, festivals de bandes, bueno, de tot tipus. Allò m'ha donat experiència per a, com estic comentant, d'haver treballat en el mitjà de comunicació, a part de la ràdio, perquè allò era un tàndem, eren les dues coses, Era la ràdio, això i moltes més, i estudis. I és molt d'agrair que encara que tarde, de vez en quan, com antes m'has dit, perquè no eres l'únic, o sigui, el club d'oratòria, els periòdics, algun periòdic que altre, també m'han fet algun xicotet reportatge, en fi, és d'agrair que la meva dedicació altruista e independent, com dic, sense ànimo de lucro, simplement és per al meu ego, perquè m'encanta la història, disfrute, i ara estos dies preparant este treball que estem al començar avui, he descobert dues coses que se me queden, però que no les vaig a col·locar en ordre i concert. Sí, te ho juro, de veres. Te ho dic perquè és que, bueno, ara després, si a casa ho comentarem i te ho diré, i veuràs com té coincidència tot això. Ixa una, o sigui, agraïment als mitjans de comunicació que s'interessen perquè se conega el que algunes persones o moltes persones tenen almacenat psicològicament en la ment o bé dins de l'ordenador, perquè avui tenim moltes ferramentes per almacenar, que no se perguen, que la gent sàpiga, que no sols sàpiga a quina hora passa el metro que va per a València, ¿vale? O tot el que poden en este aparato, en este aparell, li puguen trobar. No estic en contra, estic a favor de com evoluciona la vida. No vull, a mi me costa molt a plegar, a fer-me un mòbil d'este tipus, però bueno, al final a plegar. Però no sóc l'addicte a qualsevol informació, preguntar-li-la al mòbil. M'he trobat en un muntó de no veritats, perquè potser podien dir-li mentires. Per mi són no veritats, no és veritat, ¿vale? I això què vol dir? Pues que és una llàstima que la gent del seu poble no conega part dels seus arreals, perquè això que avui hem començat jo ho anomenaria mediana part de la nostra volguda història. Tal qual. És part, no és la totalitat, és part d'allò. I ja una, per al que agrair als mitjans de comunicació l'atenció prestada. Una altra és la que abans he fet el comentari d'agraïment a totes aquelles persones que jo els he tocat a la porta i m'han facilitat qualsevol document gràfic, qualsevol informació per a realitzar un treball d'història, que s'ha quedat en negre sobre blanc i ahí quedarà perpetuo, no sé, què vols que te diga, en la biblioteca, a lo millor algun dia puga ser que algun xic, ja me sé, hauria de, ostres, mira tu, de Meliana s'ha enterat que, pues sí, podeu enterar-se de tantíssimes coses que és que, llastimosament, ho dic a Gina, de segur en els instituts o en els col·legis no els van a ensenyar. Hi ha altres coses
Home, no és que vaig a dir-te que és més important això que les matemàtiques, no, ni molt manco, però el que és la teua història, els teus reals, crec que és molt important que la gent d'ací almenys conega. Clar, saber d'on vingam. O sigui, agraïment a aquelles persones que m'han ajudat i han col·laborat, als mitjans de comunicació, i la satisfacció que em pot donar que algun dia topete i diga, lo que contava Vicent és de veres, en el llibre de la música ahí ha aparegut este home, el Hans von Benda, i té un currículum, tio, per quin personatge, o com el metge Durán Martínez, que va ser Premio Nobel en Medicina, va dir que en l'àuia del Pou, que era una excavació, els que vegueren àuia d'ahí no caurien mals del còlera. Quantíssimes coses d'ixes. Pense que molta joventut així no ho troben. No. Així no ho troben. Però sí que si indaguen i busquen en aquells llibres en els quals jo he participat, he pogut recopilar tota no, part de tota la documentació que he pogut i la he plasmat perquè quede ahí perpetuo. Perquè de fet també participar en el tercer llibre de la cooperativa. Si ho estava dient. Ah, val, perdó. L'he comentat, o sigui que l'últim treball és el centenari de la cooperativa elèctrica, que me se va sorgir, me varen convidar i estava comentant que com que això, la història del mosaico, això és una enciclopèdia de la capacitat que n'hi ha, se podia arreglar, perquè fora menys. Este company d'estudis me digué, pues fes una novel·la negra, i és el que vaig fer. I el que vaig fer és el que s'ha publicat en el llibre del centenari de la cooperativa elèctrica. Que ahí n'hi ha molts detalls que la gent podrà esglaiar-se un poc i enterar-se. És que, com vos diria jo, tots els camins no estan adornats en murta i flors. N'hi ha pedres i espines i tatxes. Uau, i tantes. I quan me'n penso a descobrir tot allò que n'hi ha amagat, dius, com és possible? I jo, que avant i arrere, perquè jo quan hi ha un document que no ho tinc clar, me'n prenc així a estudiar avant i arrere i a paraula per paraula averiguar el significat. Sí. Per a després poder dir, no, és que això és Xina. Això passa perquè això era Xina. Correcte. No negue el valor d'aquestes persones que fundaren aquestes empreses en el poble, la indústria, però darrere d'ahí N'hi ha molt més. n'hi ha, com diuen en els teatres, darrere de les bambalines, el que s'amagava, que podeu descobrir dels 3 volúmens que s'han editat en el llibre de la cooperativa del centenari, el volumen número 3, al final, estan los avatares d'una família del segle XX. Si teniu, està escrit en valencià, no? Si teniu ocasió, llegiu-los, que més d'un segur que, si no és que està calvo, s'estirarà al món. No, podrà relacionar perfectament en espai-temps en el que anem a narrar i traslladar també a través d'estos programes que anem a portar per fer un xicotet apunt que vull fer-te, o vull fer-vos, és que jo així, en el meu ordenador, ahí la gent m'han portat, no és que m'ho ha descarregat perquè jo no gasto internet, un gent que ha vingut a portar-me-ho a casa. Hi haurà alrededor
de 20 tesis doctorals, 20, tots parlant de Nolla i la dona de Nolla, Juana Sagrera, etc. I no n'hi ha dos iguals. Cada un, i n'hi ha coses, n'hi ha moltes coses que no són veritat. Per què? Pues perquè jo tiro mà de la meva hemeroteca de documents reals i dic, això no és de veres. I la meva pregunta és la següent. Jo que treballo des de... Ho dic perquè ahir dona fe de que hi ha molt desconeixement sobre la història real de Noia i de... Però jo és que diria una cosa. Una tesi doctoral, i esta quizás siga la meva tesi doctoral, però que no és universitària, és independent. Ojo lo que dic. Per què dic això? Perquè jo, per a ser fiscal o jutge, tinc que conèixer els drets, o sigui, la llei, per a poder juzgar. Si jo no conec la llei, difícilment te puc juzgar. Com un catedràtic d'una universitat li presenten una tesis doctoral i la aprova. En base a què? El fundament d'on l'ha tret. Perquè en realitat la història no s'ha publicat. La història real no s'ha publicat. I jo, de lo que jo tinc així escrit, està tot fonamentat en documents. Estos documents no són més ni menys que estan trets d'arxius, conforme he dit abans, de la catedral, dels arxius dels dominicos, són documents del segle XV i XVI i XVII, manuscrits. D'aquella època, clar. I dona fe de lo que jo estic dient és real. O sigui, vull dir-te jo que no sé si estos catedràtics que han aprovat aquestes tesis doctorals, no vull dir-los que res, simplement, molt bé, aprecie i aplaudix la llavor de gent, perquè quan més se parla d'un tema és perquè té importància. Lo mal és quan s'olvida. Quan no parlen, s'olvida i se deixen un rico que poc de valor té. Sí. M'has comprès? Però a mi, jo, quan en el bar, per el carrer, escolta, m'he enterat. Sí, home, claro. Però què vols saber? No, és que l'altre dia estaven comentant, diguem, diu, no. Si algú vol parlar amb Vicent, que Vicent te contarà. I tant. Bueno, jo puc donar fe que en el contres que hem tingut abans de m'emprendre avui, té una quantitat d'informació, però no de qualsevol informació, no? Estem parlant d'escritures, estem parlant de registres, estem parlant de tota aquesta documentació que plasma i que firma, certifica, que tot el que està dient no té volta a no me puc inventar res. Correcte, així. Perquè si no me pilla dits en seguida. Correcte. Ja te dic, i jo des del meu punt d'investigació independent, sense ànim de lucro, perquè no me vull lucrar, per mi això és utilitzar el temps en allò que a mi m'agrada, que és llegir, escriure, estudiar, buscar. Jo m'he corregut mig món. Què te diria jo? Jo he trobat mosaicos en quants puestos. Wow. Ara ja és quan no viatge. Però viatjar, doncs venia a casa, desfeia la maleta i em feia una altra. I si no, el meu amic Salvador Escrivà, que dic el meu amic perquè ell és el qui fa uns anys li varen demanar que restaurara per al centenari del Palau de l'Exposició, o sigui, se complia el centenari de l'exposició, de la Fira de l'Exposició. Entonces el Palau de l'Exposició, perdó, té un saló noble, d'alt,
enorme, preciós, on tenia un mosaico, que este mosaico estava prou degradat, més a més les vidrieres són precioses. Bueno, Salvador estigué treballant allí. Se desmunta tot, se ho emportaren, el tornar a portar, el col·locar, tot el que havia sencer i havia bo, i a raïs d'ahí, pues, manos a la obra. Des de Milán, passant per Marsella o passant per Valladolid, ja plegant a la Gran Manzana, als Estats Units o Nova York, o a la Catedral de Montevideo, Uruguay. ¿Qué vols que te diga? O en México. Mosaicos se n'estan restaurant i enviant a tots els països del món, però no des de Meliana. Tu has notat l'èmfasis que jo he dit un poc abrechat des de Meliana? Sí. Ho fan des de Sumacàrcer. Que això devia d'estar així en Meliana. Se va intentar en el seu dia estar així en Meliana. El taller, l'escola, el museu, debería de haber estado así en Meliana. Y por motivos se n'anà a Sumacàrcer. I avui, com tu veuràs, així tots són taulellets. Ensenya'm a la càmera. Així tots són taulellets. Olambrilles, taulellets recient fabricats, on per darrere, vols mostrar-ho a la càmera? Està gravat que és un Nolla i el número de sèrie de fabricació. Això és fabricació recient, nova. I estos també pots ensenyar-los si vols. El que passa que este està cuit i ixe no està cuit. Esto es correcte. Això és de fabricació nova. S'està fabricant porcelana, perquè això és porcelànic. Avui dia. Això és porcelana. Este també dona fe que és un Nolla perquè la N porta la N. Però este Nolla és de societat anònima. Cuidado, no és el mateix. Cuidado en els detalls que està dient el company, que deu saber el que està dient. Sí, és que després parlarem d'això. Sí, bueno, més endavant. Ara, això és una joia, això és algo que és molt difícil d'aconseguir. Jo puc dir que tenim una col·lecció de tot tipus de figures geomètriques. El que és la gamma cromàtica l'anem a deixar estar. Simplement figures geomètriques per a confeccionar dibuixos. Millor dit, mosaicos. Això que has mostrat a la càmera, això no és mosaico. Això són teseles de porcelana. Molt bé. Detall important. Que en les distintes formes i figures geomètriques, unes vegades catalogades i altres figures per catalogar, nosaltres en diguem figures capritxoses. Perquè dins de lo que és la gamma ja no ho dic, està les matemàtiques i la geometria. La geometria, pues tenim hexágonos, pentágonos, cuadrados, rectángulos, triángulos, equilàteros. Vale, pues n'hi ha figures que no estan catalogades dins de la geometria i les diguem figures capritxoses. Però que aquestes figures capritxoses i en la seva gamma cromàtica podem fabricar mosaicos. Fabricar vull dir muntar. Correcte. Que no és el mateix. O sigui, se fabrica el gres porcelànic. Però després ve la composició, és com una partitura, que la tens que interpretar. I quan està col·locat dius, que bonico. Quin mosaico? Perquè si es posa tot blanc, no és mosaico. Anem a veure, perquè és que estem fent saltos de mata que després els haurem de recordar, Correcte, això que vull puntualitzar, perquè realment una xicoteta presentació en tot el recorregut i tot el que comporta, no? Perquè, com hem dit, hem parlat abans, si hi ha aquest moment d'inflexió, el moment que troba el piano en el Palauet de Nolla, que recupera la informació. Faig un incís i torno a res. Esta peça que tinc a la mà
Puga ser que tinga més de 100 anys. Ojito. I està perfecta. És una olambrilla encàustica. Així com esta és esmaltar, això blau és esmalt que se fundix damunt de la porcelana. Esta no, això tot és porcelana. Ja veus. És una trepa que n'hi ha ahí dins. Quan se prensa, Wow. això és molt curiós, hi ha que saber-ho com se treballa. Així Això és. és la investigació, la meva part del treball. D'això no ne parlarem, perquè també... Sí, no, anem a tindre hasta Nadal temps. Així és. Però hi ha un punt d'inflexió en el moment, i com estàvem parlant, no? Treballant per els 25 anys del llibre de la música, Sí. 1990 a 2005, es troba aquesta foto del Palauet, I la foto del piano. del piano, que documenta i incorpora al llibre, no? Exacte. Com a part de... Un dato més dins de la història de la música de Meliana. Correcte. Però ahí li donen ja el punt ese de... Hòstia, no, La curiositat. correcte. És que ese és el detall fonamental, no? El que vostè a dia d'avui continua tinguent la mateixa curiositat que fa 20 anys. Val? I això és algo bàsic i necessari per continuar documentant-se, il·lustrant-se i creixent dins de lo que és aquesta documentació i aquesta formació històrica, no? I vostè ahí porta 20 anys, que es diu ben pronte, jo li dic a vostè, i m'ha dit 25.000 vegades que no li diga a vostè, però me sembla... Parles de tu. Vale. És així, no? I vol dir pronte aquesta tasca, no? Però ahí és moment d'inflexió, com va sorgir? Quan també tinguem en compte també... A veure, ja sempre vols que ho enfoquem, si és correcte. S'acaba un treball, se presenta, firmes tropecents llibres, perquè se'n feren un animalat de tota la música, claro. La Diputació volien fer-ne, no sé si 3 o 400 o 600, i diuen, quan se ne vol 6.000, dic, pues jo no vaig a pagar. Però després vingué la part meva que la gent, Vicent, Vicent, bueno, vale. He tingut molt bona gent al voltant de la música. Vos tinc que dir que jo m'he rodejat de grans mestres en quant a lo que és la política social en quant a la música, perquè també, i mira, el que estaven comentant, no sols en el llibre este del centenari de la cooperativa Parle, dels avatars d'una família del segle, parle també de la música, perquè no havia tingut ocasió de manifestar la meva forma democràtica de veure les coses. Me vaig criar, diguem, en el tema de mitjans de comunicació, de la premsa escrita, entre unes persones molt capacitades. Uno d'ells no fa molt que va faltar, don Ángel Asunción Rubio, per mi un gran mestre. He tingut també, que encara viu, a Pablo Sánchez Torrella, exdirector de la Banda Municipal de València, que encara viu, en Santiago Algado i Finestrat, president de la Federació de Societats Musicals, i aixina vos podia fer una llista. Què vol dir això? Pues que quan te rodeges de persones que ostenten càrrecs i de la difunta Immaculada, no dic l'apellido, la presidenta de l'Institut Valencià de la Música, Immaculada Tomàs, que faltar, és gent que tenen grans dotes de coneixement, per això desempenyen els càrrecs, i sempre deprens d'ells. I te diuen, Vicent, en la teva forma, fins avui encara n'hi ha gent que me diu, no, deixem la vanitat a part. Quan algú me llig algo me diu, quina facilitat tens per escriure, que quan jo ho llig, ho interprete fàcilment.
Dic, pues... Pues millor. A veure, és que n'hi ha gent que potser per anar d'ací a l'avenida, estem en Meliana, anar a l'avenida, te porta per 14 carrerons, no? Si tens el carrer de la Misericòrdia en línia recta i no tens que anar ahí donant més explicacions que les degudes. Bueno, pues, avui, a dia d'avui, jo agarri aquest patró, o aquest estil, és com el pintor té un estil determinat i per més que vulgui canviar-lo, sempre veuràs una pintura que diràs, aquesta pintura, encara que no estigui afirmada, és de fulano. Correcte. A mi hi ha hagut gent que han sentit o han llegit alguna cosa, això de Vicent. N'han adivinat? És la forma de comunicar-te. Sí. Bé, verbal o oralment, una de les dues formes, però que no te embarrulles, que siga fluida la conversació, Sí, o que un escrit el pugui llegir perfectament. Això dic jo que per mi és molt gratificant i, com us ha dit, agraït als mitjans de comunicació, agraït a persones que han col·laborat i me seria molt satisfactori que, no sé, X anys o quan siga, algú caiga un paper en el seu armari i diu, ostres, este senyor parlava de... i s'ha enterat ara. Així és. Com a mínim, sí que anem a treure una conclusió clara i farem el ressò perquè plegui ben junt tot el que anem a portar endavant. Val? I sobretot, pues, enviarem un recaic per dir, senyors catedràtics, si voleu documentar-se, si tingueu informació perquè quan aneu a donar el vistiplau a totes aquestes tesis doctorals, pues, sabeu d'on referenciar-se i com determinar-se i si són reals o no. De totes les tesis doctorals, si n'hi ha una que jo conec a l'autora, Marta Cunyat, que esta xica, dic xica perquè no sé si és casada o soltera, és igual, una xica, no? Tinguérem algunes conversacions i jo li vaig deixar clar alguns detalls que ella pues, no compartia amb mi, però bueno, és igual. És igual. Ella sí que s'aproxima molt a molts datos que no sé d'on els ha pogut adquirir per a col·locar-los dins de la tesis. Sí que ella no sap que jo vaig descobrir que una persona d'ací de Meliana, quan feren el canvi de portar la direcció, els Nolla, a portar la direcció, els Trenor, Detalle. ojo, que no és en 1920, no, és molt antes, perquè els Trenor estiren treballant en el nom de Hijos de Miguel Nolla 14 anys, perquè aquesta firma Hijos de Miguel Nolla la coneixien en tot el món. Claro. I això els dona molt de benefici. Bueno, doncs te vinc a dir perquè al fer el canvi n'hi ha uno que és l'encarregat de fàbrica que per quina raó no ho sé, se'n va. Pega a fugir i apareix en l'Alcúdia de Crespins, en una fàbrica també de mosaicos. Ja veus. I ell s'emporta tots els coneixements com a jefe de fàbrica allà. I Marta Cunyat comenta que hay un cambio que té una laguna ahí. Si es que resulta que aplega el tío Leonardo Navarro Beltrán, que era el jefe de fàbrica, apareix allà. De fet, jo m'enterí molts anys després perquè la família, oriundos d'ací de Meliana, s'enteraren
on estava enterrat. Estava enterrat en l'Alcúdia de Crespins, casat amb una dona d'Alcúdia de Crespins. Ja veus. Lo qual vol dir que Ahí va fer. blanco i embotellat Així és. l'ha pillat, o sigui que... Pues Vicent, la veritat que ja estem al voltant de l'horeta en aquesta situació de presentació, però que després és quan anem a emprendre aquests capítols a desgranar de forma estesa, detallada i ben completa per part seva, després d'aquest treball de 20 anys, que es diu Pronte, no? De la part de la nostra querida xicoteta història, no?, de Meliana, no? Bueno, més que de la història de Meliana, crec que la intenció és centrar-se en la història dels mosaicos de Noia, no? Sí. Possiblement seria això. Sí, home, Perquè si s'anem a ficar en tots els ullals que tenia Meliana, en els cultius Pues, agrícoles, en la indústria... no m'importaria, eh? Pues Juan, No m'importaria perquè Juan, és part del... ja no es prou a Nadal, té que ser l'altre Nadal El d'allà. que faci falta, el que faci No, si falta. està publicat en el llibre de la cooperativa elèctrica. Bueno, pues hauria Ahí estat. tens agricultura, ganaderia, indústria... Sí, però parlarem més o menys com apleguen aquests terrenys, com va ser... Perquè, clar, aquests terrenys s'apleguen un dia a mans de qui espera, si te referixes... Perdó, Juan. Sí. Si te referixes a lo que és, o lo que fon en el seu dia, la parcel·la dels Flares, Correcte. que fon primer Noia, després fon Garbi i ara Schneider, continua sent la mateixa parcel·la. Correcte. I allí dins estava el Palauet. Sí que ahí n'hi ha a muntó de tela que tallar hasta que s'aplega a concretar ja parcel·la. Molt bé, doncs ahir és on emprendrem nosaltres més o menys, perquè clar, estem parlant de quan va vindre el rei Don Jaume a reconquistar, val? Com diu moltes vegades, a reconquistar València. Sí, a reconquistar. Sense derramar una gota de sang. Sí, no. És un detall també important. Sí, no, bueno, pero ahí es que, Juan, sobre ese tema, pues, diferixen, ¿no? Cadascú, pues, interpreta o fa saber o conta la història en arreglo a lo que... Jo la veritat te dic, després d'haver estudiat perquè història del pueblo valenciano, això m'ho he trillat tropecentes vegades. I ahí n'hi ha diversos que, el mateix que en altres també, que he pogut trobar sobre el rei Don Jaume. Sobre el rei Don Jaume, que serà el pròxim, que crec, no?, que voldràs que el comencem, Correcte, així és. com ell s'estableix allà dalt, perquè a més son pare ja ho va intentar, son pare ja intentar reconquistar València, el que passa que no, entrat per l'interior i va morir antes de temps, i ell era un xiquet, i hasta que no compli la majoria d'edat, que el criaren els Flares dominicos, ell no pogué. Ahí estem. Detalls, sí, no, te vinc a dir per la senzilla raó de que cada historiador, o ja me sé, no? La monta de una forma diferent, però si, encara que diuen, si s'atenem al sentit comú, que diuen que és el menys comú dels sentits. El sentido común es el menos común de los sentidos. El sentit comú diu que, bueno, pues la que yo trate de plasmar negre sobre blanc, pues és la següent, perquè a mi 11.000 contra 400 i cauen els 11.000 tots ahí, bueno, pues ahí antes de plegar el carreixet, pues no. Hi havia una altra forma de... Que la contarem. Sí. Pues Vicent, és un plaer. El plaer és meu haver encetat això, el plaer és meu, perquè d'alguna forma, com he dit, per a mi serà una gran satisfacció que algú a través de o un altre mig puga dir de lo que m'acabe d'enterar
he nascut en Meliana i jo no sabia qui era Pere Almenar. Pues Pere Almenar, nada menos ni más que era un que vingué en companyia del rei Don Jaume, i el rei Don Jaume, conforme han ja comentat alguna cosa, els que li ajudaren anaven repartint. Correcte, així és. I un detall xicotet que no te l'he comentat, però vaig a destapar-lo antes de temps. Va. Sí, és que molta gent ha sentit parlar dels furs i del llibre de repartiment. Jo tinc alguns llibres de repartiment per així, arxivats, i en quina curiositat els escribanos del rei Don Jaume anaven escrivint tot allò que el rei es manava. I sabien idiomes i tot. Això ja, per això es portava el rei, perquè sabien hebreu, llatí, grego, sabien tots els idiomes. Independentment d'això, n'hi ha un detall que és el que jo te vull dir. He estat indagant, jo tinc mitjos que m'han fet saber que tinc família que estan treballant ahí. Diu, no, quan a la Guerra Civil es cremaren tots els arxivos de la Càmera de la Propietat. Sí. Els registres de les propietats en la Guerra Civil es cremaren. Ja veus. Algo pareix ser que queda per ahí. Sí que el Carlos III, ell intentà d'alguna forma ficar en ordre i concert el registrar les propietats. D'això s'encarrega el col·legi de procuradors i estan en estudis. Però jo sí que trobo que el rei Don Jaume, i no sé si m'estic estirant massa, el rei Don Jaume, conforme va reconquistant els terrenos de la Comunitat Valenciana, que entonces era el Regne de València, o anava a ser Regne de València, aquells propietaris, dic propietaris, que tenien una alqueria i unes terres, aquestes persones tenien algun document, que en el cas eren moros, els moros, que estaven així assentats, perquè me parla que Meliana, en aquella època, quan ve el rei Don Jaume, té 9 alqueries. 9 alqueries. Alqueries que són habitacles en un terreno i viuen allí, els moros. D'eixos 9 no se pot saber si tenen, crec que no, algun document de propietat registrat. No sé si comprens això? O sigui, no existeix el registre de la propietat. Com a tal. Con lo qual, el rei Don Jaume, quan ve així, li diu, escolta, primera peça fonamental, te tens que convertir al cristianisme, i ja és una. I si no estàs d'acuerdo, agarres el carro i la burra i te fas cap a l'altra part del riu Xúquer, a l'altra part de Cullera. I Callaet. I Callaet, que si no aniré a buscar-te. I aquestes propietats suposa que, com per el cas de Pere Almenar, que és un català que es queda així en Meliana, i se deu tindre així terrenos a l'abast d'ell. I les escritures que tinc de l'estudi me diuen que un alt percentatge, per no dir quasi el 100%, de propietaris, de benefactors del rei Don Jaume, perquè el rei Don Jaume no els dona diners, sinó que els dona document de propietat, document que ho certifiquen els flares dominicos, que fan de registradors i de notaris. Ojito. Ojo, i això se queda com a document per el cas de Pere Almenar.
molts d'estos que venien el rei Don Jaume, molts d'estos, això està documentat, quan ja se normalitza tot així, que el regne de València va aprendre a funcionar, arropleguen la plata i venen aquestes propietats i se'n tornen al seu terreno. Quedant-se així, perquè la gent quede el que acaba de dir, perquè és importantíssim per després entendre com apleguen aquests terrenos, a qui apleguen i per què apleguen. Així de clar. Sí. Molts d'aquests moros que així se converteixen al cristianisme i que no tenen un tros de terra ni l'alqueria perquè els se n'han llevat, se'n van cap a l'interior. I en l'interior, els serrans, perquè els serrans, allí, s'habiliten com poden la seva casa, van a fer terrasses, són bancals, la terrassa és un bancal, en parets de pedra, almelers, sembren el blat o forment, i frutals si tenen àuria, i estan allà la ganaderia. Sobretot la ganaderia és molt important, perquè la llana en aquella època és, diguem, una moneda de canvi molt important per a la indústria textil catalana. Ojo, de així, de la Comunitat Valenciana a Catalunya, ixen gran quantitat de llana digamos, de lo que són els borregos. Correcte, així és. Pues bé, bueno, això és, com diu mon pare, fet un poc de boca. I a mi un poc de boca. Tu dones fe que és així, perquè després d'haver estat diverses jornades així interactuant i preparant-ho tot per portar endavant, jo personalment m'he quedat impressionat. Personalment, com a persona i fill de Meliana, nascut a Meliana, per la Comadrona. Sí. Jo no. Jo soc nascut, jo dic que soc d'Alboraia, soc nascut a les pendentes del Famós, que això pertany a Alboraia. Correcte. En la partida de Massamatà. Sí, així és. I és una realitat, i jo com a fill de Meliana me sent super orgullós i privilegiat, sobretot, de poder fer aquesta tasca, no? Clar. I te vas a enterar en primera línia, en la retaguardia. I com ha dit vostè, és una realitat, o tu, és una realitat el tindre aquesta identitat, de saber part de tot el nostre recorregut per saber realment qui som avui en dia, perquè és una realitat. El transcórrer de la vida és el que ens porta a que avui en dia Meliana tinga tota aquesta història i se ressò com a poble que també té la seva identitat i també té molt a contar. I estem fent així i estem parlant d'una part xicoteta de la història de Meliana. Parte de nuestra querida historia, la nomene yo. Meliana, parte de nuestra querida historia. I així la volem anomenar. I per acabar sí que vull fer un incís, no ho sé, però ha quedat un missatge clar i directe, que a Meliana estem tardant ja en fer aquest museu, aquest reconeixement a lo que és la història del Palauet, que és un seny d'identitat del poble, com altres coses que fa no res, estaven fent un futur, com se feien ressò d'aquesta història, com la gastronomia, com tot el que nos significa i nos diferencia de la resta, no? I com no, seria un plaer que aquest missatge es recolliren per part de l'administració i que portaren endavant, igual que estan fent aquesta reconstrucció i aquesta reforma del Palau, que ja parlarem al final, també que anarà de la mà és un museu on la gent del poble com la de fora pugui entrar en primera persona a veure-ho i sobretot que compten amb vostè, perquè és impressionant. Diu que no, però... No, Juan. És impressionant. No, des d'ací, ja t'ho dic, des d'ací, des del meu despatx, vas a obtindre tot el que tu vulguis. Tot! Però no em demanes res de la porta per a fora, perquè jo, després de que, conforme t'ho ha dit antes, el meu amic Salvador Escrivà i jo vam estar peleant per trobar
un lloc, així en Meliana, per a tindre taller, museu i escola, exposició, i que quan se parlara de la nova fabricació dels mosaicos de Noia, diguera Meliana, no diguera Sumacàrcer. Això és dolent. Per mi és dolent. Te dic que és dolent perquè me fa mal. Home, clar. Me fa mal. I jo m'he trobat allí en Sumacàrcer, jo vaig a sovint, m'ho va dir Salvador, vine-te, i passem un matí així, dinem i tal. I m'he trobat allí periodistes d'Itàlia, de França, Ja veus. d'Alemanya, d'Estats Units, de Sud-amèrica i de los países árabes, que aquells són molt delicats. Sí. Ojo lo que t'estic dient. Aquells tenen mosaicos en els seus palaus àrabes de nova creació, recents, que valen fortunes. Han costat fortunes. Perquè una gent dice que se gasta 1 milió d'euros en un Maserati, en un cotxe expreso, prototipo per ell, diu, ma casa la vull de què la vols, tete? De taulellers d'or? De taulellers d'or, si és menester. Així és, així. I que Noia, els taulellers de Noia de nova fabricació, estan corrent tot el món, des de Milán fins la gran manzana d'Estats Units. No fa molt han començat a fer un restaurant, Casa Lola. Ja veus. Que bonico. A l'entrada del restaurant, en taulellets, en mosaic no fica Casa Lola. Mosaicos de Noia. Així és. Pues, no prenguem l'esperança perquè realment... Juan, te vull dir perquè... Sí, és que ha pregat un moment en què... Ja ho entenc perfectament, clar que sí. No, ja... No és odio, és desafecció. És desafecció, perquè si vols que entrem a valorar un poquet, jo he conegut en la Casa Gran per diversos partits polítics governar i en tots he tratat de portar-me bé i anunciar, fer-los saber el treball que jo porto realitzant de fa molts anys. No vull ningú carrer al poble, el meu nom, no. Però almenys que mostrarem algo d'interès. No que quan tinguen una càmera davant, no, és que jo... No, perdona, tete. No, a mi davant de la càmera o en la premsa escrita, no, tete, no. Tu demuéstrame el movimiento andando. Has entès el que vull dir això? Sí. El moviment se demostra caminant, no donant-li a la llengua. Jo quan entres he girat per la porta darrere. Així no declaren. Ja has passat per elles hasta 4 anys y prometeres hasta meter. Y una vez la habías metido, adiós, se acabó lo prometido. Pues nada. Juan, no vull parlar mal dels polítics, però és l'experiència. Per això t'he dit que a mi m'ha generat desafecció. Clar. Pues queda dit... No, però escolta, que continue, no tiro la toalla. Per supost. I ara, un xicote detall que no te l'ha contat, que si no te coses, jo tinc ahí... No, jo tinc ahí un volum on tinc els apellidos de la heràldica d'on venen cada apellido. Casi del poble. He dit de... Els apellidos en general, val. I n'hi ha uns apellidos que segur que quan te ho diga te vas a dir, ¡oh! Pues és de veres. D'on creus que ve l'apellido Fuster? Clar, perquè algú treballaria... D'on ve l'apellido Ferrer? Clar. I el apellido Corretxer. I Ballester.
En la heràldica no n'hi ha cap apellido d'aixòs. No n'hi ha cap apellido, perquè no tenen origen. Ja veus. El meu, Ruiz, ve d'un poble de Guadalajara. Te dic, d'un poble de Guadalajara. Jo l'he llegit en la heràldica. Y sin embargo, yo que tinc el gust de dir-te que jo en Túnez, mira lo que són les casualitats de la vida, anaven 4 persones i per el carrer parlant valencià entre nosaltres, i un senyor que havia allí a la porta arrimat així recolzat, escolta, per favor. Dic, però és que jo tinc antecedents de València. Diu, sí, sí. Dic, a mi me diuen Ferrer d'apellido. Saps quins són? Els que en el segle XVII, quan estava en ple apogeo el bisbe Amigó, en el Grau de València, i això va ser l'última neteja que van fer de moros així en València, se carregaren varios barcos i els enviaren per allà, la majoria a Túnez. I en Túnez n'hi ha molta gent que són nascuts així en València, nascuts així, i que porten per apellidos els apellidos de professions, d'oficis, perquè era el que feia el rei Don Jaume. Ali Baba Jalí Jalà, jo com te vaig a registrar a tu en aquest nom? No, tu eres Joaquín Fuster. Eres Fuster, sí, Joaquín Fuster. A ver, el siguiente, y els dominicos anaven inscribint-los i batejant-los en un nom i apellido. Perquè Abu Said o Sayan Jalí, pues, no anava cap puesto. ¿Entendés? I això són els que se quedaven així cristianitzats. Què us pareix la dada que ha donat? No, d'ahir n'hi ha molt que tallar encara. Però bueno, és un apunte que tot això, pues, el rei Don Jaume deixa constància en els llibres de furs, en els fets, en els llibres de repartiment. Correcte. Que és el que jo considero que és el primer registre de propietats que existeix. Sí. Pues Vicent, lo dit. Espero que de moment, no sé, si algú capta de moment esta introducció, vaig a fer-se una idea de lo que pot vindre després. Així, clar, no falta... Deixem ahí un parèntesis. No falta que digui res més. Així acabem. Sí, deixem la mel en la boca. Molt bé. Vicent, un plaer. Pues ja sabeu, totes i tots, que d'ací no res, anem a fer aquests capítols... Si agrada si agrada. Sí, si no agrada, pues por lo menos nos anem al registre perquè el treball d'aquests 20 anys en tota aquesta documentació que puc donar fe, que puc veure de primera mà, papers, escritures de tot tipus, que no es diu que es diu Pronte, de 1.600, de 1.600, de 1.700, d'una quantitat de papers antics que s'han pogut localitzar en el seu seient, ojito, original, en el qual ella fa les seves transcripcions en el seu treball. Tenim molt a traslladar, molt a contar i sobretot en referència a aquesta xicoteta... Com diuen les modistes, molta tela que tallar. Molta tela que tallar. Pues així quedem, Vicent. Bé, Juan, quan vulguis. A la teva disposició, o a la vostra. Correcte, ja anem cap d'endavant, així. Espero que de moment que siga un agrado per tots. Bé, pues... Una hora i 10 minuts.